Les videoconferències s'han convertit en una nova eina de comunicació amb cada vegada més possibilitats i avantatges. Una videoconferència permet comunicar-te amb un grup petit o gran de persones alhora, xatejar, enviar documents, compartir pantalla i fins i tot respondre a enquestes. Les videoconferències s'han fet indispensables per poder seguir les classes des de casa, tant a les escoles com als instituts. La comunicació no es basa només en la paraula. L'expressió, els gestos i el to ajuden a la comprensió del missatge. Per comunicar bé, primer de tot, assegura que et vegin i et sentin bé. Parla de forma pausada. No trepitgis els altres. Mira a càmera sense por. Dóna la benvinguda i presenta't breument. Quan parlis, remarca les idees principals. No t'allarguis massa. Ja saps que una imatge val més que 1000 paraules. Les videoconferències són una forma més de comunicació que s'ha integrat ràpidament en el nostre dia a dia. Han arribat per quedar-se.